Hola, Clics! Com esteu? Avui us porto un altre joc musical, però aquest joc musical l'hem de construir per poder jugar-hi després, d'acord? Us porto una oca musical en la que nosaltres construirem el tauler del joc. Jo us proposo 4 tipus de caselles, sí? Però vosaltres podeu crear les caselles que vulgueu. Per exemple, cantar només amb la E. Doncs creu una casella que sigui una E i si caus allà, cantes el joc només amb la E. Totes les caselles tenen la mateixa funció. Si caus en aquella casella has de seguir la norma del joc, si ho fas bé pots continuar tirant i si ho fas malament perds el torn. Ara considerem el nostre taulell de joc, d'acord? Agafarem un full, una llibreta, un cartró, qualsevol cosa que tingueu per casa i amb un boli, un llapis, uns colors, crearem el patró del taulell. Jo el primer el faig rectangular, però podeu fer la forma que vulgueu. Després hem d'establir la forma de les caselles per poder fer des de la sortida al final del joc, el guanyador. D'acord? Després dividim aquestes seccions en caselles més petites. El número de caselles és el que vosaltres vulgueu. No hi ha ni un màxim ni un mínim. Com més caselles, més llarg serà el joc i millor ens ho passarem. Un cop tenim les caselles creades, comencem amb les més importants. La sortida i el final, el premi. Sí? Després que ja tinguem la sortida i el premi, veiem el recorregut de les caselles i podem començar a posar les caselles que nosaltres hem creat pel nostre joc. Posem les oques. Les oques es posen aleatòriament per on vulgueu pel taulell. I recordeu que si tu caus en una oca, després passes d'aquesta oca a la següent oca. Per tant, avances en el joc i guanyes abans. Després hem d'establir les caselles que nosaltres hem creat amb les proves que nosaltres hem creat a través de tot el taulell. Les caselles que jo us proposo són les següents. La primera l'anomenarem la música. Jo l'he definit amb el dibuix de tot de notes musicals, silencis. Vosaltres podeu crear el patró que vulgueu. Aquesta prova consisteix en posar una cançó amb el YouTube, l'Spotify, amb els mòbils, amb qualsevol cosa, i haver de portar el tempo durant un minut. Si ho aconseguiu, podeu continuar. Si no ho aconseguiu, heu perdut el torn. La segona casella és taralejar. Taralejar l'he indicat amb uns llavis tancats i unes quantes notes musicals, però també podeu fer el patró que vulgueu. Taralejar vol dir cantar una cançó amb la boca closa i llavors que els vostres companys hagin d'endevinar la cançó. Si acaba la cançó o el temps i els vostres companys no han endevinat la cançó, heu perdut el torn. Després tenim la casella de la mímica. La casella de la mímica és pensar un concepte musical, les notes, un compositor, una cançó, qualsevol cosa que tingui relació amb la música. Llavors ens toca fer mímica perquè els nostres companys ho endevinin. Si s'acaba el temps i els nostres companys no han endevinat el nostre concepte, perdem el torn. Si l'endevinen, podem continuar jugant. I per últim, la quarta casella l'he anomenat la lletra perduda. Si nosaltres caiem en la casella, els nostres companys ens han de cantar una cançó amb lletra i deixar un silenci en algun moment de la lletra. Aquell silenci és una paraula que nosaltres hem d'endevinar. Si no en sabem la cançó, perdem el torn. Si sabem la cançó i podem completar la lletra amb la paraula que faltava, podem continuar tirant. Repeteixo, aquestes 4 caselles són les que jo plantejo, però podeu crear molts més jocs. Podeu crear molts més jocs que us vinguin al cap. I no tenen per què ser només musicals. Podeu integrar la dansa, podeu integrar el teatre, podeu integrar acudits. Qualsevol cosa estarà bé dins del joc, és el vostre joc. D'acord? Després podem crear també una casella que és la de la mort. La casella de la mort és quan et penses que estàs a punt de guanyar i llavors caus aquí i has de tornar a començar. Així el joc també és més divertit. Un cop tenim tot el taulell fet, només cal que l'acabem de decorar. El podem pintar, enganxar coses, el que vosaltres vulgueu perquè serà el vostre taulell. Recordeu que el meu taulell té la forma rectangular, però podeu crear totes les formes que vulgueu, sempre que hi hagi un inici i un final. Ara, sembla que ja hem acabat. Ara només ens toca posar-nos a jugar.